L'Enriqueta i la Vicenta van treballar durant molts anys a la fàbrica Coats. Amb 14 anys, la Vicenta hi va entrar al departament de debanar. Diu que als anys 70 a la fàbrica hi havia unes 1.500 dones, que eren les maquinistes, i només uns 400 homes que reposaven els materials. Tu, quan feies un ús tant a mà com amb l'aparat que portàvem, una dona té més sensibilitat que un home. Llavors van provar 4 o 5 homes, però la veritat és que no produïen tant com la dona. També recorda el servei de guarderia de la fàbrica. A la casa cuna deixaven els nens mentre treballaven i no tenia cap cost. Podien anar a alletar els nadons o berenar amb els infants. L'Enriqueta hi va treballar a les oficines durant més de 40 anys i va començar amb 17 anys. Jo, quan vaig entrar, em van fer fer una cosa, escriure, aviam si feia faltes d'ortografia, 3 o 4 multiplicacions i divisions, i no me'n recordo que em fessin gaire cosa més, ja està, tu. Ja sabies escriure, llegir, no feies faltes, i sabies sumar i restar, doncs, a treballar. Aquesta placa vol homenatjar la Vicenta, l'Enriqueta i totes les dones treballadores de l'antiga fàbrica de filatures entre el 1837 i el 2005.